Sóc amic, també, per dir-ho tot, d'un senyor que vosaltres coneixeu, segurament. Bueno, que jo coneixia. Que és el papa actual. Ah, sí? Que quan era cardenal ens escrivíem, o m'escrivia, que després m'ha reconegut. No hi estic gens d'acord. Però, escolti, això és la llibertat dels fills de Déu. El respecto, com ell crec que el respecta de mi, també. I estan amics. Sense el respecte mutu, sense aquesta llibertat de consciència, no hi ha cristianisme que valgui. Això és el verdader cristianisme. Que ell tingui una idea i el pugui tenir una altra sense que m'excomuniquin. I crec que el papa actual no ho farà. No ho farà perquè... Jo recordo una senyora, que això és una altra anècdota, però molt viscuda per mi, que despotricava contra l'islam. I que és aquí, que és allà, etc. I ara dic, escolta, perdó, senyora. Era un senyor. Vaig intentar fer una mica del Coran, que ser una mica, i explicar, vaig veure que no anava per aquí la cosa. I li vaig dir, perdoni, senyora, em permet una pregunta? Diu, sí, sí, digui. Quants amics musulmans té vostè? I em va dir, cap. I em va dir, escolta, llavors allò ja ho entenc. Clar. Sense amistat no hi ha relació humana. I sense relació humana no hi ha coneixement possible. Uh-huh. I això és una de les coses boniques d'aquest món, que potser podem fer. I això és una de les coses que es té que dir que la televisió pot servir. Que la gent es conegui una mica més. No solament que es respecti. Yo humilde como mi padre San Francisco, pero que me la hace y me la paga. Això deia un senyor. Bueno, Francisca, no. Hem de ser amics. I si som amics, amb un amic no el puc traicionar. Que és molt diferent. I per fer l'amistat vol dir conèixer. I per necessitat de conèixer vol dir estimar-se. El divorci més fonamental que ha destruït l'edat mitjana fins a aquesta part, des del 1300 o 400, des de Nicolás de Cusa, si voleu més detalls. És el divorci entre l'amor i el coneixement. Si no es coneix, no es pot estimar. I si no s'estima, no es pot conèixer. I els dos van junts. Però junts, no així juxtaposats. Junts des de dins. Que l'amor emporta el coneixement i el coneixement emporta l'amor. Jo no puc estimar si no et conec. Et puc respectar, et puc escoltar, però... Quan... Hi ha una frase anglesa d'aquest que diu I mean to say, escolta, doncs digu. si vols dir el que dius, però que per descobrir el que tu vols dir, he de conèixer-te. I per conèixer-te he d'estimar-te. Jo no puc entendre sense estimar. I aquest és el gran error nostre, que tenim llibres, mira, llibres, aquí n'hi ha un altre. Els hem de passar per dintre, no? Ens ha de passar per dins. Amb altres paraules més religioses, ens hem de convertir. Ens hem de convertir a les altres religions. Quan jo sóc hindú, i al mateix temps dic, sóc també cristià, i sóc hindú, i cristià, i budista, que no puc dir-ho, que sóc també musulmà, conec els musulmans, els estimo molt, però no ho he vist des de dins. Ho hem d'haver viscut des de dins. Jo he tingut l'avantatge que ho he viscut des de petit. I això no ho pot tenir tothom. Bueno, i això intento comunicar-ho. I això crec que el Victorino ho ha fet.